A continuació, introduirà el cas de la traçabilitat en el sector porcí a través de la startup Certifier i parlarà i ens explicarà el cas el seu cofundador i CEO, Joan Jou. Joan, quan vulguis, comparteixes pantalla i tot teu. Sí, sí, molt bon dia a tothom. Volia fer un agraïment a Eidoscat i a la Generalitat de Catalunya per la visibilitat que ens està donant bàsicament a tot l'ecosistema blockchain. És una tecnologia molt innovadora i creiem que és important donar-la a conèixer per tal de que la indústria es pugui beneficiar d'aquest nou paradigma. Avui us presentaré l'aplicació PortChain. És una aplicació de traçabilitat en el sector alimentari, és una aplicació típica. No explicaré tant la tecnologia perquè en Marc ja ho ha fet inicialment, però bàsicament tot el tema de transparència, immutabilitat de les dades, tot això dona un suport molt important a tot el que ha de ser una aplicació de traçabilitat, no? Passo a compartir la pantalla. Aquí, perfecte. Bé. Bueno, primer de tot, Certifier, som una empresa que ens dediquem a tot el tema d'aplicació blockchain. Tenim aplicacions pròpies, però també fem aplicacions claus en mà i també donem suport a empreses que es volen introduir en el món de blockchain o que creuen que algun dels seus processos podria incorporar l'aplicació blockchain. Llavors, ajudem també aquestes empreses a integrar la seva aplicació de la forma més transparent possible a blockchain. Nosaltres treballem tant en blockchain privada com pública, tot i que recomanem sempre la blockchain pública. I dintre de la blockchain pública treballem amb tot el que són blockchains compatibles amb Ethereum. D'acord? D'aquesta manera, segons el tipus d'aplicació, podem anar cap a una blockchain amb més nodes, amb unes garanties de seguretat més elevades, o potser hi ha aplicacions on les garanties de seguretat no són tan importants i aquí el que necessitem potser és més velocitat, més abaratir costos. Doncs l'avantatge nostre és que podem treballar amb diverses blockchain, amb la mirada posada a Ethereum 2, tant punt estigui activada, que si realment solventa el tema de costos i el tema de velocitat, després ja seria potser la blockchain més definitiva. PortChain. PortChain és una aplicació que vam fer ja fa un parell d'anys i és una aplicació típica de traçabilitat. Bàsicament, tenim, en aquest cas, el que fèiem era la traçabilitat des de la granja fins a l'escorxador. Això ho fèiem certificant cada un dels passos. Els passos els certificàvem amb una identitat, és a dir, cada actor de la transacció té una identitat pròpia. Aquestes identitats són identitats blockchain, per tant, les signatures que fem amb aquestes identitats són certificades, no hi ha possibilitat de fer trampes o de dubtes de si realment la persona que ha certificat és la persona que tocava. Aquest procediment fins ara s'està fent encara amb documentació en paper. Doncs el tema de la documentació en paper s'utilitzen unes fulles de la Generalitat. Aquestes fulles s'assignen manualment pels diferents actors i nosaltres bàsicament el que vam fer aquí va ser agafar i tot això digitalitzar-ho. De manera que tot es pot fer des d'una aplicació, que aquesta aplicació la tenim en format desktop o en format mòbil. Les aplicacions de signatura, per exemple, de camp, per exemple, el veterinari, el transportista, aquestes signatures són molt més ràpides i molt més fàcils des d'una aplicació mòbil. Però des de, per exemple, la part d'escorxador també té l'aplicació desktop per verificar tots els transports que té, totes les signatures que s'estiguin realitzant i tot això en temps real. Les identitats, com he dit abans, són identitats de blockchain
amb la qual cosa aquí tenim el que és la clau pública i clau privada. Amb la clau privada garanteix que realment ningú podrà signar una transacció en nom d'un altre, i la clau pública ens permet verificar-la des de qualsevol aplicació. Les signatures que fem les acabem sempre amb un codi QR. D'aquesta manera, amb un mòbil normal, sense cap aplicació dintre, som capaços de fer, traient una foto del codi QR, som capaços de, en aquest cas, iríem a parar a la identitat certificada, iríem a parar a les dades de l'actor concret. El tema del transport de bestiar fins ara el que es fa és que cada vegada que s'ha de fer un transport de bestiar requereix una guia sanitària. Aquesta guia sanitària la dona la Generalitat i s'ha de demanar un codi REMO. El codi REMO, diguéssim, és el número de sèrie de la guia. Llavors, el tema de la petició del codi REMO que fins ara es fa a través d'una plana de la Generalitat, has de loguejar, has de demanar, ha d'estar... A vegades no és el ràpid que hauria de ser. Llavors, des d'aquí el que fem és que ho demanem automàticament via APIs i això el que ens permet és molt àgil. És amb un sol clic ja aconsegueixes agafar el codi REMO. Totes les guies que es van generant van quedant a dintre la interfície de l'escorxador i aquí podem anar veient totes les certificacions. Si fixeu a sota de... Suposo que veieu la meva rata, eh? Per a Pedrol, veieu que hi ha dos botonets verds. Aquests indicarien les diferents certificacions que va passant la guia aquesta. No? Al final, tot això té que acabar amb un document de la Generalitat. Vam fent una concessió a la part analògica del sistema, vam acabar generant una guia sanitària, d'acord, que en principi no caldria, però era per unir, és a dir, per simplificar l'adopció del procediment. Llavors, aquí el que fem és una guia sanitària que simplement el que anem fent és que anem integrant els codis QR de cada un dels actors. D'aquesta manera, qualsevol persona sense cap aplicació en el mòbil podria verificar que una guia sanitària és correcta, només tirant-li una foto al codi QR ja iria a parar a la guia sanitària amb totes les dades omplertes i amb les diferents signatures dels diferents actors. També podria verificar sota aquesta signatura, sota aquest codi QR, també només fent-li una foto, quin ha estat el signatari. Al final, tot això, tenim un front-end i un back-end i aquí tenim també una sèrie de gràfiques que ens indiquen la quantitat de les transaccions, la quantitat de guies sanitàries que hem creat. Els actors, tenim diferents actors en el sistema i cada actor tindria la possibilitat de veure la seva part d'acció. Això m'ha canviat. No sé si puc recuperar pantalla completa. Vale. Aquesta aplicació, com us he comentat, la vam fer fa un parell d'anys. Actualment ja estem fent amb la segona part. La segona part de l'aplicació consta des de l'arribada dels porcs en l'escorxador fins al client final. Una mica aquesta segona part el que vol és fer arribar fins al consumidor tota la traçabilitat. Cada producte es pot etiquetar amb un codi QR o amb un xip NFC i des d'un mòbil convencional, tant si és xip NFC com si és codi QR, l'usuari en el lineal del supermercat, fent una foto en aquest producte, podria veure tota la història del producte. No només la traçabilitat, aquesta segona part l'utilitzem una mica també com a engagement dels clients, com a diguéssim, donar una informació suplementària al client, que pot ser una informació nutricional, pot ser una informació d'origen del producte, i tot això ho acompanyem amb les certificacions blockchain, és a dir, una de les pantalles que verificaríem des del mòbil només de tirar una foto en el codi QR del producte seria també
els links que ens portarien cap a la blockchain corresponent, on veuríem el registre que hem realitzat, que realment està dintre de la blockchain. Per nosaltres això és molt important perquè poder demostrar sempre que fora del nostre sistema podem veure que les certificacions que nosaltres estem dient dintre del sistema que són reals, no? Que d'alguna manera, sempre quan parlem del nostre sistema parlem d'una part centralitzada de l'aplicatiu, pot ser nostre o del client, però aquesta part, per tant, està centralitzada, podria ser manipulable. Tot el que són dades de certificació, sempre aportem el link que amb un sol clic des de l'aplicació de mòbil aniríem a parar a la blockchain corresponent i veuríem el registre que hem realitzat. A part d'aquesta aplicació, ens dediquem també, a part d'aplicacions pròpies, ens dediquem també a integració d'aplicacions de clients, a fer estudis d'implementació. I en aquí, per exemple, us he portat unes quantes aplicacions una mica per veure altres possibilitats que té la blockchain. Per exemple, com és el tema de traçabilitat, en aquest cas seria el de Portchain, però també tenim aplicacions, per exemple, amb el sector del vi, aplicacions amb un client de Vancouver que fa la traçabilitat de la mel. A part d'això, altre tipus d'aplicacions que són factibles dintre de blockchain, hi ha tot el tema de l'originalitat de productes, és a dir, la certificació a través de chip, és a dir, a través d'etiquetes NFC, en aquest cas, que el que ens permeten és que tenim un chip únic insertat en la prenda o en el producte, i aquest chip únic el certifiquem a blockchain. D'aquesta manera tenim la garantia d'autenticitat d'aquest producte. Tenim també tot el que és el tema de la certificació de documents, és a dir, tenim un document nostre, el volem certificar que aquest document l'hem creat amb una data determinada i que ha restat immutable. Llavors el que fem és fem un hash per certificar que ni un sol píxel ha estat canviat des del dia que es va certificar i certifiquem amb data i hora per tal de demostrar que aquell document era del client en el moment en què s'ha certificat. Unique ID és senzillament una ampliació del tema de la certificació documental i està més encarada al tema de patents. Tema de patents, de documentació industrial, que ens interessa protegir en certa manera. No? CertiCarbon és l'última aplicació, l'estem desenvolupant ara, l'estem desenvolupant amb una empresa finlandesa, una empresa que planta 200.000 arbres cada any, 200.000, una bestiesa d'arbres. Llavors, aquí el que fem és certificar les zones i certificar els arbres. A cada zona creem un NFT i per tal de que es puguin vendre zones de forma única. L'NFT és un codi, un token no fungible, que té la peculiaritat de que només n'hi pot haver una. Llavors, al moment en què venem aquest token, només el podem vendre una vegada. El token està lligat a l'arbre per geolocalització i dintre de l'empresa hi ha també el fabricant de la maquinària que planta els arbres, que el que fa és certifica, en el moment del plantar, certifica la posició GPS de cada arbre i d'aquesta manera podem vendre arbres d'una forma segura. La segona part del projecte consta de la tokenització del carboni neutralitzat per aquests arbres, de manera que això es pugui vendre a empreses que volen ser carboni, és a dir, netes, empreses que volen demostrar que són netes, diguéssim, que tot el carboni que generen, després, per altra banda, el neutralitzen comprant aquests tokens neutres de carboni. Tokenització des de NFTs d'obres d'art, això lliga una mica el que és Unique ID amb el que és el NFC i NFT. És a dir, d'un producte únic creem també l'NFT
per tal de poder portar aquest NFT cap als mons virtuals, cap als metaverses. Una mica la idea és que els objectes que tenim en el món real d'alguna manera es puguin portar en el món virtual. I l'altra utilitat del sistema seria el tema de poder digitalitzar les coses del món real. És a dir, moure objectes en el món real és complicat. Moure objectes en el món virtual és molt més simple. Sempre poso l'exemple d'un terreny, no? Un terreny, nosaltres podem tenir un terreny, però aquest terreny al final està lligat a un contracte. El contracte que tenim és el que demostra que realment aquest terreny és nostre. D'acord? Si el terreny fos un token no fungible, transferir el terreny a un altre propietari seria tan simple com enviar-li aquest codi, aquest token NFT, a la seva wallet. D'aquesta manera estaríem transferint la propietat del nostre terreny. De la mateixa manera podem pensar en les claus d'un cotxe, que transferint aquest NFT serviria per obrir el cotxe, i el transferir l'NFT podríem estar transferint la propietat del cotxe cap a una altra persona. El tema de la tokenització és el més nou que ha sortit últimament, i la veritat és que inicialment potser sembla una mica lluny, però la tendència va cap aquí, cap a intentar tokenitzar els objectes, per això, per digitalitzar-los i per fer-los més transferibles, més manipulables i més facilitar el moviment dels objectes. De la mateixa manera que les criptos han facilitat el moviment del capital, el que es pretén és que els NFTs de propietat dels objectes ens permetin transportar els productes. I no sé si us queda alguna pregunta.